Aquest 2021 es commemora el centenari del naixement del pintor, escultor i ceramista Matías Palau Ferrer. El Museu Tàrrega Urgell exposa Palau Ferrer, arquetips pictòrics, on ens endinsem en l'imaginari teatral d'un dels artistes més singulars de l'art català del segle XX. Als seus quadres hi podem veure arlequins provenents de la comèdia de l'arte, així com figures femenines, personatges mitològics, ballarins i parelles impossibles. Tàrrega i l'Urgell han estat espais vinculats a la trajectòria de Palau Ferrer. L'artista se sentia molt proper als monestirs cistercencs. L'any 1982 va donar una de les seves obres al monestir de Santa Maria de Vallbona de les Monges. La fotografia de Palau Ferrer amb l'abadessa Maria Frederica Roquet és la viva imatge del compromís de l'artista amb el patrimoni i la història del nostre territori. Si avui són diversos els col·leccionistes lleidatans que gaudeixen de les seves obres, aquests mesos al Museu de Tàrrega Urgell tenim l'oportunitat de redescobrir els arquetips pictòrics de Palau Ferrer.